El Festival Internacional de Guitarra de l'Hospitalet de l'Infant estrenarà enguany un nou format. En aquesta setena edició, els concerts que s'oferiran estaran més repartits en el temps i no s'oferiran en dies consecutius. Fet una mica un canvi de format, aquest any no es faran tots els concerts de manera consecutiva un dia darrere l'altre, sinó que es faran repartits els tres primers dimecres del mes de juliol, el 7, el 10 i el 17. Dos d'aquests concerts, el primer i l'últim, es faran a l'auditori. El segon, diguéssim, el del mig, es farà aquí a la sala de visitants, a la sala Infant Pere. Com a novetat, també volem acabar aquests concerts amb una copa de cava. Tot aquest format li hem volgut donar una volta perquè maximitzar l'assistència, perquè vingui més gent, sempre amb artistes reconeguts, i sempre tancarem doncs, a l'artista local que tenim, com és la Navell. Una altra de les novetats és que dos dies abans de l'inici, el dilluns 1 de juliol, es donarà a les famílies l'oportunitat de participar en una activitat pedagògica amb titelles que narra la història de la guitarra a Catalunya i que interactuaran amb les guitarres Glòria Rivera i Jordi Sabat, que també faran música en directe. Per gaudir d'aquesta coproducció de les Jornades de Guitarra de Catalunya i l'associació Tastanotes, cal fer inscripció prèvia a la web del festival i l'entrada serà gratuïta. Concretament, el concert inaugural del 3 de juliol estarà protagonitzat pel duo Assad, que actuarà al Teatre Auditori amb l'orquestra de guitarres de professors dels conservatoris i escoles de la província i el solista Oriol Aymat amb el violoncel. El 10 de juliol pujaran a l'escenari del Centre de Visitants de l'Hospital Coll de Balaguer el guitarrista espanyol Marco Socías i Laurentius Dinka, de Bucarest, que és el primer violí de l'Orquestra Filarmònica de Berlín. I tancaran el festival al Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant el duo Figueres i la guitarrista clàssica i artista local Anabel Montesinos, que ha participat en totes les edicions. Aquest esdeveniment de guitarra està organitzat per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament sota la direcció artística d'Anders Clemens i la coordinació general de Maria Patricia Mercado.